Desig impossible, d'Àngels Blasco Ros. La màgia del seu nom, la dolçor de la seva veu, arribava en tard. Mutava la passió feridora per l'amistat ardent. Vaig travessar l'intangible mur de glaç que havien edificat per separar-nos i el vaig mirar. Ell era lliure, tristament lliure, i jo, llavors, estava encadenada a un futur que es sostenia només per l'afuat fil de la seva devoció. L'esperit del seu record em preservava enfront la ineludible realitat que m'empresonava. Hauria volgut fondre'm en el seu cos, explorar-ne els racons llarg temps desitjats i esvair-nos plegats d'aquell avern. I, tanmateix, ens encerclava tot l'imaginable per impedir-nos fruir de l'anhelat instant. La consternació de tenir-lo al meu costat i d'aspirar l'aroma d'herbes irradiat per l'espessa cabellera flectia la meva voluntat en lluita contra ella mateixa. El fuet d'aquells ulls que parlaven en el silenci només era comparable al temor escanyat de trencar els lligams compromesos, d'enfrontar-me a tot i a tots, de negar la meva substància pervertida per la vehemència dels sentits. Malgrat l'evident, era incapaç d'abstreure'm a l'atracció incontenible de la delicada virilitat del meu abast, i alhora tan inaccessible. El meu pobre jo només era un esperit esgarrapat, confós i vençut, que encobria els seus instints sota una màscara de goig contingut per l'amistat recuperada. Heu escoltat Desig impossible d'Àngels Blasco Ros.